Et donem la benvinguda al cinquè i darrer bloc del curs de prevenció de riscos laborals genèric per a personal docent, que porta per títol Primers auxilis i té un total de 6 apartats. Els primers auxilis són l'atenció més immediata i provisional que es dona a una persona accidentada o malalta abans de ser atesa en un centre sanitari o per professionals experts dels equips d'emergència. La seva finalitat és que no s'agreugin les lesions que ha patit la persona accidentada o malalta. En el primer apartat d'aquest bloc veuràs quin és el paper del o la socorrista i del suport vital bàsic i aprofundiràs en el concepte de primers auxilis i del sistema PAS. Protegir, avisar, socórrer. El segon apartat et servirà per aprendre tot allò relacionat amb les lesions a les parts toves, és a dir, les ferides i les contusions. A continuació, en el tercer apartat, treballaràs altres tipus de lesions, com ara hemorràgies, cremades i intoxicacions, mentre que en el quart ho faràs amb les fractures òssies. A la recta final del bloc, que també ho serà del curs, hi trobaràs l'apartat de l'avaluació i el de tancament, on tindràs a la teva disposició una infografia de resum de continguts que et podràs descarregar si així ho desitges. Esperem que aquests continguts siguin del teu interès. Moltes gràcies!